que la gent està tastant diferents plats, estan, bueno, el que pretenem quan fem cada edició de Fira Tapa, no? Convertir-ho en una festa. Anem sumant experiència, amb la qual cosa doncs, es nota tant en la qualitat de les tapes com en la preparació, en la mecànica del funcionament. I jo crec que quan les coses es consoliden, doncs vol dir això, no? Que d'alguna manera queda ja la retina de les persones, queda en el record i se'n recorden d'aquesta data i que és Fira Tapa Viladecans. Que cada establiment fa allò que millor sap per estar aquí. És una finestra o un escaparat cap al poble, cap a la gent de la nostra ciutat i de fora, que venen d'arreu. Ja. De fet, amb aquesta cinquena edició el que notem és molta gent que ve de fora. No? I, bueno, i allò dintre del Baix Llobregat, convertint-nos també en un referent gastronòmic, jo crec que és important per una ciutat que poder no era tot el que podia ser en aquest sector, el de la restauració. Home, a mi m'agrada molt. Jo cada any vinc aquí, sempre que puc, i he vingut sempre. Menys el primer any que no vaig poder estar perquè van fer entrades molt reduïdes i van d'això. Sí, de momento sí. He probado la del Mingo, de la Terrassa, y de momento sí. Muy buenas. Bueno, fins que tanquin, no? Si els nens aguanten, pues farem.